Doncs aquí el teniu, el mercat del Born. Un mercat que, com probablement sabeu, ja no és un mercat. De fet, es veu perfectíssimament. Just la setmana vinent serà el 50è aniversari del tancament d'un espai que va articular i va ser el catalitzador de la vida d'un barri que ha estat estretament lligat amb el comerç i aquesta activitat econòmica al llarg de la seva història. Just el 7 d'agost del 1971 va ser l'últim dia en què venedors, transportistes, camàlics i demés venien aquí a treballar dins d'aquest espai. L'important és entendre que un espai, per molt que estigui tancat, ens permet resseguir les petjades que ha deixat en un barri com és el Born, com dèiem abans, lligat estretament a l'activitat comercial. Avui el que farem és resseguir una memòria que de vegades sembla oblidada, però superimportant per entendre què és el barri avui en dia, inclús. Ho farem resseguint tres moments històrics o una etapa cronològica, per dir-ho d'aquesta manera, d'un mercat que va transformar la vida d'aquest barri. Primer començarem pel segle XIX, el moment constructiu i del moment que marca un impacte brutal pel canvi d'aquest barri. Seguidament ja ens endinsarem al segle XX, en el moment en què el mercat deixa de ser un mercat minorista i passa de ser directament un mercat majorista i el mercat únic central de Barcelona. I finalment ja ens anirem fins als anys 60 i 70, el moment en què Barcelona comença a patir grans canvis i el moment en què es decideix traslladar l'activitat comercial que es feia aquí a la Zona Franca. Com diem, aquesta activitat d'avui ens permetrà resseguir tot un passat que és necessari per entendre què és el Born avui en dia. Sou benvinguts a la visita quan el Born era un mercat. Soc en Víctor González i estem al Born, Centre de Cultura i Memòria. Per començar, situem-nos cap al 1877, nosaltres venim cap aquí, al barri del Born, i passegem al voltant d'una estructura que és absolutament nova per la ciutat. I llegeixo una experiència d'una persona que va fer exactament això. El nou mercat del Born ha vingut a substituir el que de molt antic hi havia en la immediata plaça del mateix nom. Ara és tot de ferro i cristall. Sense comptar amb les dependències, es poden col·locar 720 punts de venda, entre els quals hi ha caselles que medeixen 2,5 metres d'ample i 2 metres de profunditat cada una. Els passadissos tenen 3 metres. La nau central l'ocupen les venedores de verdura i hortalisses. La nau dreta, les carnisseres amb totes les seccions i la polleria. La nau esquerra es divideix en dues seccions. La primera destinada a la venda de coloms, cansalada i pesca salada. I la segona a la peixateria. El paviment és de terra arenosa de Montjuïc i d'asfalt el fred de Portland. És una obra monumental de ferro que honora el país i els seus tallers. De fet, si ens fixem en aquesta imatge, el text que estava llegint del Gaietà Cornet, un escriptor i viatger barcelonès, el que ens explica és el gran canvi que va suposar per al barri del Born la construcció d'aquest espai. Un espai construït entre els antics terrenys de la caserna militar de la Ciutadella i el que era el catalitzador fins aquell moment del barri, que era el Passeig del Born. L'espai on hi havia un mercat molt més informal, molt més insalubre, que competia en part amb el mercat de Santa Caterina. El que es fa aquí, si ens hi fixem, és construir una catedral del ferro. Aquest espai es construeix entre el 1974 i el 1976, seguint les noves tècniques de l'arquitectura del ferro d'Europa i en part com una imitació o com una... com una imitació del que va ser el mercat de les Halles de París. L'obra la va dirigir el mestre d'obres Josep Fontserè, amb l'ajuda també de l'enginyer Josep Maria Cornet i Mas, de la Maquinista Terrestre i Marítima. És a dir, que estem parlant dels grans arquitectes del moment, dels grans enginyers de l'època, que aposten per una arquitectura que després es transportarà a la resta de mercats de Barcelona, com serà el mercat de Sant Antoni. Què passa? Que no perdem el fil de la memòria. Aquest espai va ser un espai que va venir a transformar la vida del barri, però en el moment inicial estem parlant que el que fa és moure l'espai comercial del Passeig del Born fins aquí. Però aquest espai comercial no era un espai comercial de majoristes, sinó que era un espai comercial del que anomenem una venda més al detall, un comerç més local, un comerç més petit. Per tant, es sobredimensiona aquest espai. Estem parlant que el Born serà creat, construït, per ser un espai on vendre al detall, no al major. Per tant, tindrem un espai que està totalment infrautilitzat i que en part és conseqüència d'aquesta idea de la burgesia catalana en el moment de modernitzar, d'utilitzar les noves estructures o les noves tècniques constructives i les noves energies per fer de Barcelona una gran capital a l'alçada de ciutats com en aquell moment era París. Per tant, aquesta oda burgesa constructiva que en part ressegueix tots els elements de l'higienisme i el racionalisme del moment queda sobredimensionada i no serà el mercat mateix el que generarà
una activitat comercial gran al barri, sinó que serà tota aquella activitat comercial que ja estava articulada als carrers al voltant del Mercat del Born. Perquè el Mercat del Born continuava tenint una activitat forta a nivell majorista. Per exemple, els majoristes que venien a comprar a drogueries o productes colonials o inclús cereals o arròs seguien venint al Born. I aquesta activitat al voltant del, bueno, del voltant del mercat feia que el barri tingués unes condicions idònies perquè el 1921 això es convertís en el mercat central de Barcelona. Anem a llegir què va suposar això. Escoltem. A les 5 de la tarda començava la venda. Realment, al principi, la primera mitja hora o tres quarts no hi havia venda. Hi havia un moviment de massa de compradors que anaven donant la volta, que nosaltres en dèiem, que era per veure quin gènere hi havia en el mercat i a quin preu anava. A partir d'aquests tres quarts d'hora començava la venda per als que havien arribat a primera hora i s'havien decidit, i s'acumulaven els que anaven arribant de tot Barcelona. Jo suposo que el màxim de compradors s'ajuntaven cap a les 6:37 del matí, que és quan hi havia l'explosió de la venda. En aquell moment, allò era una autèntica bogeria. I em cridaven corrents, entrava al despatxet, que no sé si arribava a fer un metre quadrat, i em posava al costat de l'escrivent, allà fent càlculs, multiplicant amb una velocitat que cridaria l'atenció, i em passava els diners amunt i avall. De fet, ell recollia els diners, sense agafar-los fins al final, i els llançava directament a una paperera per no perdre el temps. No hi havia temps per classificar els diners en aquell moment. Això són memòries de l'Alexandre Pujol Matalí, que deixava el 2007. I, de fet, l'Alexandre Pujol va morir aquest any i ens agradaria també recordar-lo en aquest live que estem fent del Born com una de les persones que li van donar vida a aquest espai, a aquesta catedral del ferro. Com veieu, és una activitat frenètica la que es vivia aquí. No parava, la vida era constant, el barri vivia al voltant de tot això. Això sí, no hem d'idealitzar tampoc aquest espai perquè l'activitat que s'hi duia a terme aquí dins era una activitat perillosa en bona part per la falta de mesures de seguretat, una activitat amb un desgast físic molt alt i una activitat dominada pels homes de forma molt aclaparadora sobre les dones, quan a l'anterior mercat de minoristes les dones eren majoria en aquest espai. Què passa? Que tota aquesta vida genera una idiosincràsia al barri del Born i a la vegada teixeix tot un fil social al seu voltant que faran d'aquest espai l'epicentre. I no només l'epicentre, sinó que podrem dir que el mercat del Born, o el barri del Born, perdó, viurà per i del mercat. Perquè a diferència del que podien ser els barris més obrers, obrers entenent els llocs on hi havia fàbriques, aquí la vida es regia pels horaris del mercat. En canvi, en un barri amb fàbriques, com dèiem, quan els obrers i obreres sortien de la fàbrica, és el moment en què teixien aquesta vida social, en els seus ateneus, en les seves corals, en el, també el moviment obrer, etc. En canvi, aquí, en aquests horaris que ens comentava l'Alexandre Pujol, de matinada i migdia, el que es feia és que quan passava tot això, el barri somia en un silenci absolut, o bastant important, degut als horaris complicats que també tenien a l'hora de treballar. Hem de pensar també que totes les illes al voltant del que era el Mercat del Born hi trobaríem bona part de tots els treballadors i treballadores, un fet que feia estrènyer encara més aquest vincle entre els espais. És molt curiós veure fotografies de l'espai exterior i interior del Born en aquell moment. Per exemple, el moment en què el Born comença a ocupar-se com a centre minorista, o tot el que se'n deriva d'aquest espai quan comença a tenir una activitat molt més forta a nivell majorista. Això són fotografies del carrer comercial, el carrer que tindria a la meva esquerra actualment. O fotografies tan interessants com són la dels camàlics, és a dir, les persones que carregaven i descarregaven productes, els que en diem bastaixos també a l'època medieval, o totes les activitats que hi havia no només els carrers que eren d'entrada i sortida del Born, sinó també, per exemple, mireu aquesta fotografia de la venda de melons al carrer del... bueno, al carrer no, al Passeig Picasso, que tenim aquí al voltant. Quan tot això va decaient? Quin és el moment en què el Born deixa de ser un mercat i es converteix, bueno, en un espai primer deshabitat i després en un centre cultural, com és avui en dia? A partir dels anys 60, el moment en què Barcelona fa diversos salts endavant, que no vol dir cap a millor, amb el que en diem desarrollismo. Anem a llegir el text del dia en què La Vanguardia publicava la notícia del tancament del Born. Cierre del Born después de casi un siglo. Durante la mañana de ayer, un día más bien gris y nuboloso, se fue progresivamente desalojando el Born, mercado central de frutas y verduras de Barcelona, desde hace medio siglo.
Aunque como mercado había sido inaugurado en 1876, no hace falta decir que el nuevo mercado, de nuevo el mercado del Born, perdón, sino, perdón, vuelvo a empezar, que no me ha salido esta última frase, no hace falta decir que el nuevo mercado del Born, sino que es un prosaico y moderno Mercabarna el que lo sustituye. Se abre el lunes a las 12 de la noche en la Zona Franca. Hasta ese momento, tiempo hay y un tanto de añoranza para escribir la crónica de esa mañana de sábado de un mercado con historia. Perdoneu que m'he trabat, perquè estava una mica en castellà més recargolat, però el que és interessant d'entendre aquesta notícia és que la substitució del mercat del Born a la notícia que veieu aquí de la Vanguardia Espanyola del 8 d'agost del 1971, a la fotografia que veieu aquí dalt, el que suposa aquesta substitució del Born com a espai de venda majorista a Barcelona és la desarticulació de tot un barri. Què passa? Per què tot això se'n va en el que coneixem ara com Mercabarna? Els anys 60 a Barcelona són anys en què la metròpoli està creixent de forma brutal. Barcelona ja està inundada de 600, Barcelona ja ha fet el seu gran salt demogràfic. Penseu que el pic de població de Barcelona és als anys 60, amb 1.900.000 habitants, pràcticament, i és el moment també de la construcció dels grans parcs d'habitatges, dels polígons d'habitatges, que en diem, i de tota aquesta zona, de la Zona Franca. El tema és que molts moviments de ciutat estan demanant, si us plau, que es millorin les condicions de la via pública i de la vida social en general. I espais com aquest, tan densament utilitzats, que no estaven pensats per ser un mercat de majoristes, necessitaven substituts, com va ser el cas de Mercabarna, que donava moltes facilitats pels transportistes, per als venedors, etc. A més, el que hem d'entendre és que Barcelona estava també iniciant aquesta modernitat que li permetria ser un espai on la vida tingués una major qualitat i aquests espais higiènicament complicats anessin desapareixent a poc a poc. Això passarà també amb la desindustrialització com a les zones del Poblenou, tan conegudes als anys 70. La qüestió és que, un cop tancat, què ens ha quedat aquí? Què expliquem d'aquesta història del Mercat del Born? Com la memòria d'aquest espai segueix marcant el barri? Quan tanca això, les persones que vivien al barri ens diuen que aquesta zona va quedar trista, agònica. Inclús parlen de la mort directament del barri. Per tant, per què és important parlar de la petjada del Born? Perquè també és el moment en què aquest barri perd una identitat. Aquesta identitat s'ha anat recuperant els últims anys, en el moment en què hi ha hagut tot el debat de què fer amb l'edifici que va començar Fontserè al segle XIX. Però hem de pensar que tot aquest barri que s'articulava a través del comerç, no només interior, sinó al voltant de l'edifici, entra en una decadència absoluta. A més, és un barri on és complicat resseguir aquesta memòria, perquè és un barri en el que la gentrificació també fa que tinguem moltes dificultats per parlar del que ha sigut el passat. I parlar del passat és una forma d'entendre el present i també d'entendre què vol ser el Born en un futur. I per acabar, com deia la cèlebre i la referent Montserrat Roig, si hi ha un acte d'amor, aquest és la memòria. Per tant, la memòria del Born és molt important per entendre la nostra realitat actual. Gràcies per la vostra atenció i bon estiu.